avui tenim a la Blanca Ferrer del CRAI, de Servei de Recursos del CRAI per a la Prevenció del Plagi. Tenim a la Mar Pàmies del Departament de Gestió d'Empreses i Grup de Recerca. Guies per a la Prevenció, Detecció i Tractament del Plagi. I jo, que sóc la Judit del Servei de Recursos Educatius, també estaré en aquest webinari parlant de la part de l'eina d'Urcon. Així que us deixo que comencin elles i tot per vosaltres la presentació. Deixo de compartir, d'acord? I ja podeu vosaltres. Vale. I tanco la càmera, que així anirà millor per l'internet. Gràcies. Molt bé, doncs, bueno, doncs comencem amb el curs de prevenció i detecció del plagi en la docència a la URB amb l'objectiu de presentar doncs, el recurs del CRAI per la prevenció i presentar doncs, l'eina com a bueno, l'Urcon com a eina per la detecció de coincidències de text. El curs té, bueno, aquest curs està emmarcat en el Pla per la Prevenció, Detecció i Tractament del Plagi en la Docència a la Universitat, que vam desenvolupar en el curs 17-18. Un dels resultats, un dels outputs d'aquest pla va ser la publicació d'unes guies per la prevenció, detecció i tractament del plagi, que precisament avui és les que presentarem aquí. I aquest curs també l'hem anat fent en els darrers anys amb l'objectiu doncs, de presentar aquests tres apartats. No? En primer lloc, jo sóc la Mar Pàmies, sóc professora del Departament de Gestió d'Empreses i formo part del grup de recerca Factor Humà, Organitzacions i Mercats. I us explicaré la primera part de les guies per la prevenció, detecció i tractament del plagi. Sobretot la guia, ens centrarem en la guia destinada als professors. Després, la Blanca Ferrer, del CRAI, us presentarà els serveis i recursos del CRAI en matèria de prevenció de plagi. I després, com bé ha comentat la Judit, de serveis de recursos educatius, l'eina que tenim integral per detectar les coincidències de text. Llavors, per començar amb la meva part, en el CRAI, en el link aquest que veieu aquí en la presentació, tenim penjades les guies per la prevenció, detecció i tractament del plagi, tant les que són destinades a estudiants com a professorat, com les que estan més destinades a degans i directors de centre i de departament. Ens centrarem avui en la guia per professors. En aquesta guia, el que explicarem principalment avui, que és el contingut d'aquesta guia, és què es considera plagi a la universitat, quins són els principals motius que porten els estudiants a plagiar, per tant d'intentar doncs, identificar-los i poder-ho prevenir, quines eines tenim o com es pot prevenir el plagi, com el podem detectar, quines són les conseqüències acadèmiques i quin seria el protocol d'actuació que hauríem de seguir que hauríem de seguir en cas de detectar un cas de plagi. Llavors, comencem pel que es considera plagi a la URB. A la URB es considera plagi tota actuació mitjançant la qual els estudiants fan passar com a propis treballs, idees, conceptes, informació, dades, arguments, etc. d'altres fonts, i finals, treballs o parts de treballs propis presentats prèviament. Sí, després entrarem a desglossar aquesta definició més àmplia. A veure, aquí. Per tant, quins comportaments més concrets es consideren plagi a la universitat? Copiar text o dades i inserir-ho en el document sense la citació corresponent. Això és el que entenem així com plagi paraula per paraula o textual, no? Que seria copiar i enganxar tal qual la informació. I això també inclou quan copiar una informació, traduir-la i enganxar-la, sí? sense citar-ho. Després també es considera plagi en aquest segon comportament, resumir o parafrasejar el treball d'algú altre sense donar la referència corresponent de l'autor original. És a dir, sempre s'ha de demanar als estudiants, es demana que parafrasegin o que resumegin utilitzant les seves pròpies paraules, però igualment han de donar la referència, han de referenciar l'autor, la font d'informació en la que s'han basat, no? per explicar o resumir aquesta informació. També es considera com a plagi presentar el treball d'algú altre com a propi, ja sigui doncs, perquè s'ha encarregat que el facin, perquè s'ha descarregat un treball sencer d'internet i es presenta com propi, doncs tot això també es considera plagi. També és un comportament considerat plagi, és basar el treball en les idees d'algú altre sense donar la referència adequada de l'autor. Això seria doncs, utilitzar els mateixos arguments, les mateixes dades, o sigui, el mateix arguments o la mateixa estructura sense referenciar l'autor original. Després ens trobem en el mosaic, que és un que jo crec que els estudiants acostumen a fer bastant, que és el de copiar textos de diverses fonts i combinar-los sense donar a conèixer la font utilitzada, no? La font en la que han recorregut per realitzar-ho. No? Aquest és el típic que en un treball ens trobem com diferents trossos que s'han anat enganxant de diferents fonts.
Després també es considera plagi l'autoplagi. I entenem per autoplagi reutilitzar un exercici que s'hagi preparat per una assignatura i presentar-lo en una altra assignatura sense especificar-ho i sense el consentiment del professor. Vale? Per tant, autoplagi seria un propi treball presentat en una assignatura que l'estudiant el presenta en una altra sense que el, sense especificar-ho, sense dir-ho i, a més, sense el consentiment del professor. I també es considera plagi aquest últim comportament que veiem aquí en la llista, que és la col·lusió. Quan dos o més estudiants s'ajunten per preparar en grup un treball individual i després cadascú el presenta com si fos fruit del seu esforç individual. Això no va en detriment de que els estudiants puguin col·laborar, puguin treballar conjuntament, però al final el resultat, si es tracta d'un treball individual, el resultat ha de ser fruit del seu esforç i del seu treball a nivell individual. Per tant, en cas de treballs individuals, dos estudiants que presenten treballs idèntics, es consideraria plagi. També en l'àmbit dels estudis de postgrau es considerarien també plagi els següents comportaments. No identificar clarament les fonts segons la manera convencional, és a dir, utilitzant doncs, els criteris de citació o l'estil de citació de cada un dels àmbits. No, no vincular alguns dels punts precisos del text amb les referències corresponents. Això seria el cas de que hi hagi un apartat de bibliografia al final, però dins en les referències, en el text propi del treball, no hi hagi totes les referències, no? I faltin referències. I també es consideraria plagi citar articles que no s'han llegit. Sí? Això inclouria, a vegades, bibliografies molt, molt llargues amb informació que després tampoc s'ha utilitzat pel treball. I aquí també implicaria citar un autor a través d'un altre. No? Si a través d'un autor jo cito una informació d'un altre autor, la idea és que s'hauria d'anar a la font original. Vale? Llavors, aquí és molt important, i això també és important que els estudiants ho tinguin molt clar, que es considera plagi independentment de la intencionalitat. En el moment o en la mesura en què l'estudiant té a la seva disposició material formatiu, que el té perquè a la pàgina web del CRAI hem dit tenim penjades les guies, és la seva responsabilitat informar-se sobre què es considera plagi i prendre totes les mesures necessàries per evitar-ho. Vale? Per tant, independentment de la intencionalitat, tenen a la seva disposició tota la informació per entendre què es considera plagi i a més, en la guia destinada als estudiants se'ls explica, se'ls donen eines per evitar-lo. Sí? Se'ls donen una sèrie d'eines de com realitzar un treball evitant doncs, situacions de plagi. Llavors, quines són les causes més habituals del plagi? Això també ens ajuda a l'hora de prevenir-lo. No? Saber una mica quins són els motius que porten els estudiants a plagiar ens pot ajudar a prevenir situacions de casos de plagi. No? Moltes vegades és per desconeixement del concepte de plagi. Molts d'ells, tot i tenir aquesta informació al seu abast, no tenen clar què es considera plagi. No? Llavors, aquí, què podem fer nosaltres com a professors? Doncs parlar-ne, explicar què es considera plagi, dirigir-los en aquestes guies al principi de l'assignatura, per exemple, no? Doncs informar-los, parlar-ne, no? En altres casos, algun dels altres motius que poden portar això a plagiar per part dels estudiants és la normalització del plagi. A vegades, tant estudiants com professors normalitzen el plagi, sí? En el sentit doncs, de que és important parlar-ne i que siguin conscients que realment és un acte de deshonestedat acadèmica, és un acte greu i han de ser conscients de la importància, no? De no plagiar. Un altre dels motius és el fàcil accés a la informació per mitjà d'internet. Realment, en els darrers anys, amb la revolució tecnològica i el ràpid accés a molta, molta informació de forma molt ràpida a través d'internet, els casos de plagi han incrementat. No? Què podem fer nosaltres com a professors per intentar reduir aquesta problemàtica? Doncs, per exemple, en els treballs, demanar que utilitzin altres fonts diferents d'internet, llibres, articles, o sigui, intentar doncs, animar-los a utilitzar més fonts d'informació variades. L'actitud dels professors a vegades també és una causa o un motiu de que els estudiants plagin. Si, per exemple, un professor no demostra interès o no demostra cap mena de preocupació pel plagi, doncs d'alguna manera o altra està donant no llum verda, no? Però potser és una situació en la que els estudiants pensen que per plagiar no passa res. No? Llavors aquí és molt important, com a professors, demostrar doncs, tolerància zero cap al plagi des d'un inici, no? Doncs que vegin que és una cosa que per nosaltres és important perquè és un fet important i deixar-ho molt clar des del principi.
Un altre dels motius que s'ha trobat que porten els estudiants a plagiar és que els professors només avaluem el resultat. I, per tant, els estudiants van amb aquesta idea d'obtenir un bon resultat a costa del que sigui, no? Llavors, aquí què podem fer? Doncs anar fent un seguiment dels treballs. Doncs, per exemple, si és un treball bastant gran al llarg de l'assignatura, anar demanant petites entregues o d'alguna manera o altra demanar-los i fer una miqueta de seguiment del desenvolupament del treball, perquè així anirem veient, doncs, que realment no es tracti d'un treball plagiat sencer, o sigui, anirem veient doncs, el procés no?, de realització del treball. Després també un altre dels motius que s'han trobat és el disseny de les activitats. Hem de tenir en compte que el disseny de les activitats és una peça important en la prevenció del plagi. En aquest sentit, el fet de repetir treballs en diversos cursos, dissenyar activitats poc estructurades o centrar els treballs en temes molt generals pot fer que sigui més fàcil plagiar, no? Llavors, aquí després ho veurem, doncs potser és millor demanar treballs amb estructures més clares o sobre temes més concrets per tal de forçar a l'estudiant a cercar la informació i a no trobar molta informació que li sigui fàcil de copiar. Després també s'ha trobat, en relació a l'actitud dels companys, que la freqüència de plagi entre els estudiants de classe influeix en la propensió a plagiar, no? Si un estudiant veu que els seus companys han plagiat i no ha passat res, doncs pot tenir més propensió a plagiar, no? A copiar. En aquest sentit, és important que utilitzem tots els mecanismes que tinguem al nostre abast per evitar el plagi, doncs ja des de parlar-ne, totes les eines aquestes que veurem després de prevenció, utilitzar les eines de detecció, d'aquesta manera reduïm el plagi dins de l'aula i aquesta influència de l'actitud dels companys no serà tan forta. Després també es diu que es pot deure una manca d'integració a la universitat, sí? A una pressió del temps també. Moltes vegades els estudiants plagien perquè no tenen temps, sí? Doncs aquí què podem fer? Doncs intentar demanar els terminis de demanar els treballs o intentar estructurar-ho bé per intentar que no d'una situació de plagi. Després, els estudiants no se centren en l'aprenentatge, no? Aquest seria un dels motius també que els porten a plagiar. Pensen en el resultat, en la nota al final, i no se centren en que el procés d'aprenentatge és el que realment haurien de tenir en compte, no? I d'esforçar-se en aquest sentit. Llavors, aquí és important fer èmfasi, no?, en aquest procés d'aprenentatge i que doncs, la realització d'un treball no és només el resultat final, sinó tot el procés de desenvolupament, cerca d'informació, utilització de la informació per arribar al resultat final. I altres motius que s'han trobat en estudis previs en la revisió de literatura és doncs, una falta de motivació, falta d'interès, por al fracàs, altes expectatives familiars, etc. Sí? Principalment serien aquests que veiem aquí. Llavors, com podem prevenir el plagi? No? Com es pot prevenir el plagi com a professors? No? En relació a nosaltres mateixos, és a dir, en relació a nosaltres com a professors, és important que tinguem clar què és el plagi i quins són els comportaments que es consideren plagi a la universitat. En relació a les assignatures, hauríem d'intentar dissenyar treballs que dificultin el plagi. No? Doncs, el que dèiem abans, supervisió del professor, demanar que aportin noves idees, que vagin entregant esborranys del treball, dividir inclús el treball en parts i que ens vagin entregant diferents parts, sol·licitar un treball més estructurat, sí? Com més tancat o més estructurat millor, i treballar, un altre podria ser treballar sobre temes actuals, no? dels que potser no hi hagi tanta informació en la xarxa. No? També és important no repetir treballs en diferents cursos acadèmics, vale? Per tal d'evitar doncs, això, que vagin els companys del curs anterior i que opinin el treball. I també incloure informació sobre el plagi, el programa de l'assignatura o en els criteris d'avaluació del treball. No? Nosaltres també, en el moment de demanar un treball, jo, per exemple, sempre explico què és el plagi i quines seran les conseqüències en cas de que hi hagi un plagi en aquest treball. No? I els envio o els hi demano que es llegeixin doncs, la guia destinada als estudiants i que si tenen qualsevol dubte jo els ajudo a resoldre'l. Però és important doncs, que nosaltres també incloguem informació des d'un inici per tal que ells tinguin clar aquest tema que dèiem de la intencionalitat. No? Ja tenen la informació i, per tant, aquest plagi no intencional ja no existeix, no hauria d'existir. Llavors, en relació als estudiants, el que hem dit abans, demostrar tolerància zero cap al plagi, ser un bon exemple en el sentit d'incloure referències en les nostres diapositives. No? No podem demanar tampoc als estudiants
doncs que utilitzin correctament la informació i després nosaltres no referenciar les nostres diapositives, no? Per exemple. Comentar i discutir amb els estudiants el concepte de plagi i la importància de referenciar correctament les fonts d'informació consultades, no? En algun moment està bé, doncs, això, que vegin la importància, no?, d'utilitzar correctament la informació i com poden fer-ho, no? I també es pot demanar que signin una declaració conforme a la informació que contenen els seus treballs està degudament referenciada. Després ho explicarà també la Judit en el Moodle, ja cliquen, bueno, això ho explicarà després en detallera ella, conforme doncs, en el moment d'entrar en un treball, ja cliquen al moment de fer la tramesa. Després ho veurem ben explicat. Llavors, com podem detectar el plagi? No? Com es detecta el plagi? Nosaltres ara a la universitat, al diferent conjunt d'universitats, tenim com a eina de detecció de coincidències de text tenim l'Urkun, sí? Que el tenim integrat en el campus virtual. Després, en el tercer apartat, la Judit explicarà bé el funcionament. No? Això ens ajuda moltíssim. Si no tinguéssim això, altres formes de detectar el plagi, doncs fer cerques per internet, no? Si hi ha algun paràgraf que no veus clar, doncs el pots posar al Google i pots veure, no?, si l'han tret d'algun lloc, o fins i tot coses molt bàsiques com prestar atenció a l'estil d'escriptura, als canvis de format, a les incongruències de contingut, no? A vegades segur que us heu trobat com a professors en alguns treballs que vas llegint i dius, ostres, és que fins i tot ha canviat l'estil d'escriptura, no?, d'un paràgraf a l'altre, o fins i tot la lletra, no s'han dignat ni a canviar la lletra, no? Doncs a vegades hi ha coses que a simple vista doncs, ja ens salten, no? Ens fan saltar aquest clic. Molt bé. Algun dubte fins aquí? Perquè veig que estic anant potser una mica ràpid i no... Si hi ha dubtes, podeu escriure-ho pel xat i els resolem sense problema, eh? Tranquil·la, Marc, cap dubte per ara pel xat. Vale, Javi, gràcies. Gràcies, Javi. Molt bé. Llavors, conseqüències acadèmiques del plagi. Quan detectem un cas de plagi, els professors tenim dues vies, dues opcions. La primera via és la via avaluadora i després tenim la via disciplinària o sancionadora. La via avaluadora, què hem de fer o com s'aplica? El plagi afecta l'estudiant mitjançant l'avaluació que fa el professorat, que consisteix en valorar la magnitud de l'impacte del plagi i avaluar el treball d'acord amb aquesta constatació. En aquest sentit, el professor o professora pot arribar a qualificar el treball de l'estudiant amb un 0. Tinguem en compte aquí que l'únic que podem avaluar en el cas de trobar una situació de plagi és el treball en el que hi ha el plagi. Sí? No podem suspendre l'assignatura sencera perquè hi hagi un plagi en un treball. Sí, podem posar un 0 en aquest treball i això pot fer que l'assignatura se suspengui, però nosaltres només podem valorar la magnitud de l'impacte del plagi i avaluar el treball en el que s'ha produït aquest plagi. Vale? I després, a part d'aquesta via avaluadora, tenim la via disciplinària. No? El professor, després d'aplicar aquesta via avaluadora, és a dir, de penalitzar el treball en el que s'ha trobat el plagi, també pot escollir aquesta via disciplinària o sancionadora. En aquest cas, el professorat pot plantejar l'inici d'un expedient disciplinari mitjançant el qual es pot arribar a sancionar l'estudiant. La sanció varia aquí en funció de si el comportament de l'estudiant es qualifica com a falta menys greu o com a falta greu, no? I aquí veiem, doncs, falta menys greu seria dur a terme algun dels comportaments considerats com a plagi quan aquests no afectin una part significativa dels treballs o dels exercicis presentats. I la sanció aquí pot ser una pèrdua del dret a ser avaluat de la totalitat o part de les assignatures en què l'estudiant estigui matriculat en totes les convocatòries del curs acadèmic amb la conseqüent pèrdua de drets de matrícula o de la pèrdua del dret a ser avaluat en convocatòries ordinàries d'una o més assignatures. En el cas de que es fos considerat una falta greu, que seria plagiar en tot o en una part significativa obres intel·lectuals de qualsevol tipus, s'entén aquí per part significativa aquella que incideixi en la valoració del treball o l'exercici presentat. I aquí doncs, la sanció, òbviament, ja és més estricta, expulsió temporal de la universitat, que comporta la pèrdua dels drets de matrícula i de curs durant el temps que es compleixi la sanció i la prohibició de traslladar l'expedient acadèmic en el curs en el que s'hagi dictat la sanció. En aquest sentit, jo crec que també és important que els estudiants siguin conscients de les conseqüències acadèmiques del plagi perquè vegin que realment és un problema important. Sí? Llavors, en les seves guies, en la guia pels estudiants, explicades les conseqüències del plagi. I el protocol d'actuació doncs, que hem de seguir nosaltres com a professors si ens trobem en un cas de plagi,
En el cas de la via avaluadora, que és la primera que hem dit, valorem o avaluem el treball en el que hem identificat aquesta situació de plagi i el qualifiquem en conseqüència, no? Per tant, avaluem el treball tenint en compte la magnitud i avaluem l'estudiant en conseqüència. La via disciplinària o sancionadora, en cas de detectar un cas greu de plagi i a part de suspendre l'activitat, el treball de l'estudiant mitjançant la via avaluadora, el professor es pot adreçar al degà o degana del centre i sol·licitar-li que proposi al rector o rectora l'inici d'un expedient disciplinari. Després de seguir el procediment sancionador corresponent, l'expedient disciplinari es pot resoldre amb la imposició d'una sanció, que, com hem vist abans, varia en funció de la gravetat dels fets. Fins aquí seria la part de la presentació de les guies. Hi ha algun dubte? A veure, el xat? No, el xat veig que no. Sí, també podeu obrir el micròfon si voleu en algun moment, el que sigui, o al final. També. Exacte, quan vulgueu. Sí. Perfecte. Llavors, anem a passar a la segona part de serveis i recursos del CRAI per a la prevenció del plagi, que la presenta la meva companya, la Blanca Ferrer. Blanca, sí. Crec que deus poder agafar el control de la presentació. Sí, molt bé, doncs començo. Hola, bon dia a tots. Jo vaig a presentar els recursos i els serveis que té el CRAI sobre la prevenció del plagi i és evident que al CRAI estem estretament vinculats amb els processos d'aprenentatge de la universitat i en aquest sentit posem a disposició de tota la comunitat universitària recursos i serveis que de fet són accessibles des de la pàgina web del CRAI i aquí teniu la URL per poder-hi accedir. Pel que fa als recursos, el primer que trobem i des d'aquests accessos directes que hi ha aquí a la web del CRAI, doncs és les guies que ja acaba de comentar la Mar i que les podeu consultar de manera íntegra des d'aquest enllaç. A més, com a recursos, des d'aquest apartat central de la pàgina web del CRAI us dona accés a les eines que us permeten recuperar tota la informació que tenim disponible. I en aquest sentit, a través del catàleg, podeu accedir a llibres que tenen i altres documents que tenen com a matèria el plagi. I a més, també trobareu materials manuals d'estil del treball científic que inclouen les pautes d'on, com i quan s'han d'incloure les referències bibliogràfiques en els textos acadèmics. Tots aquests documents, si són en format paper, doncs els podeu agafar en préstec. També trobareu informació electrònica i teniu al vostre abast doncs, tota la informació que hi ha disponible en tots els CRAIs de campus. Si necessiteu algun document en concret i no el trobeu al nostre catàleg, doncs podeu fer una sol·licitud a través de les vies habituals que segurament ja utilitzeu per demanar els documents que fan falta o també a través del servei Pregunta. A més d'aquests recursos, també trobarem que des dels accessos directes a l'apartat suport hi ha una pàgina web que fa referència al gestor de referències a les cites bibliogràfiques. A què trobarem amb aquestes pàgines? Doncs trobarem informació sobre els principals estils de citació, enllaços a les pàgines oficials. També trobareu les guies que ha preparat el CRAI sobre aquests estils de citació i també materials complementaris com poden ser tutorials que us poden ajudar sobretot els alumnes doncs, a l'hora de citar segons la norma que vosaltres hàgiu recomanat als vostres estudiants. A més, també des d'aquests accessos directes trobareu informació sobre el gestor de referències bibliogràfiques que ha apostat la universitat doncs, que utilitzem i que també és el que utilitzen la resta d'universitats catalanes i que és Mendeley. Mendeley us permet doncs, gestionar de manera fàcil i senzilla les vostres referències bibliogràfiques, us permet generar doncs, una bibliografia i citar el text de manera automàtica. Però des d'aquest desembre, la propietària de Mendeley, que és Elsevier, ha produït un canvi en el seu producte perquè abans Mendeley, a part de gestor de referències bibliogràfiques, era també una xarxa social de recerca. I tota aquesta part ara ha quedat eliminada i se centren bàsicament en el gestor de referències bibliogràfiques i els datasets, amb les dades de recerca que tenen un repositori molt important. A banda d'això, aquí doncs, trobaran els vostres alumnes i vosaltres també informació detallada doncs, sobre com crear un compte, quins són els avantatges del compte institucional
i com s'ha de procedir doncs, a fer les càrregues de la part, la versió escriptori de Mendeley i també doncs, de les altres eines que es necessiten perquè funcioni de manera eficient. A banda d'això, aquí també trobareu doncs, tutorials que us poden ajudar i resoldre dubtes. I pel que fa als serveis, bàsicament tenim dos serveis principals. El primer seria el de suport a la formació, perquè des del CRAI oferim sessions de formació bàsicament sobre Mendeley, tant als estudiants de màster i també als estudiants de grau a petició dels professors de les assignatures. I també a través de l'ICE, amb el programa Profit, doncs estem oferint pel PDI formació sobre Mendeley al llarg de tot el curs. Hi ha una oferta variada. Actualment, evidentment, doncs, les formacions són en format virtual en ambdós casos i degudes a les circumstàncies doncs, que estem vivint en aquests moments. Pel que fa al suport a l'investigador, aquí tenim doncs, tota la relació de productes i de serveis que s'ofereixen en aquest sentit i, evidentment, aquí també hi trobareu doncs, tota la informació sobre la citació i sobre el gestor de referències bibliogràfiques. Però el que és més important i el que aquí ja es preveu és que hem articulat uns sistemes que permeten l'assessorament individualitzat tant al personal docent investigador com també als estudiants, sobretot els que estan realitzant el treball de final de grau i el final de màster, que seria bàsicament a través del servei pregunta, que té un termini de resposta de 72 hores. Seria també a través del servei de suport a l'investigador, on vosaltres podeu concertar amb els vostres CRAIs de referència doncs un assessorament en el qual doncs, hi ha un formulari que heu d'omplir i descriure el motiu de la vostra consulta i us atendrem doncs, per correu electrònic o bé fent un Teams. I el mateix passaria doncs, en el cas d'estudiants de màster i del TFG, que també poden sol·licitar doncs, i a través del formulari que ja ha establert doncs, la consulta i nosaltres també resoldrem aquells dubtes perquè moltes vegades els estudiants doncs, no saben com poden citar un tuit o poden citar un correu electrònic i nosaltres doncs, oferim aquest assessorament. I això és el que fa referència doncs, als serveis i els recursos del CRAI i ara la Judit doncs, us explicarà en detall tot el que us pot oferir l'URCUN. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Blanca i Mar. Si voleu, podeu treure la presentació i jo compartiré l'escriptori, perquè com que així aniré ensenyant diverses coses. Jo me trec la càmera també però perquè me va millor pel tema de la xarxa i poder moure'm per les finestres de l'escriptori. Bueno, jo soc la Judit Baganya, del Servei de Recursos Educatius, i us explicaré l'eina que tenim integrada al campus virtual, que és l'URCUN, potser ja la coneixeu, però bueno, us parlarem una miqueta de què és URCUN, com es configura URCUN com a professor i els seus processos dintre del Moodle, i després la part de l'informe, que és la part interessant en què com a docents doncs, podem analitzar no, fins a quin punt doncs, aquestes coincidències tenen conseqüència de són plagi o no són plagi. L'URCUN és un programari que està aquí des del 2017 pel Consorci de Serveis Universitaris de Catalunya, el CSUC, que està integrat a totes les universitats i el tenim integrat al nostre model. El podem executar a la tasca, al fòrum i al taller. Sí que normalment el més comú és a la tasca, però també és molt interessant amb les altres dues activitats, d'acord? És una detecció de coincidències, val? No ens dirà que si hi ha plagi o no. Això és el docent que a través de l'anàlisi de l'informe determina si hi ha plagi o no. El que ens presenta és que és coincidències entre textos que troba, no? Comparant-los amb el que entrega l'alumne i el que troba a les seves pròpies fonts privades, a Moodle i públiques, d'acord? És important que no està emprada per aquesta eina per a mecanitzar una avaluació, és a dir, no, ni és punitiva sinó formativa. El que pretén és que l'alumne sigui conscient de que doncs, és important, com estàvem comentant,
no evitar fer plagi, citar bé les fonts, saber-les utilitzar, els drets d'autor, d'acord? I a la vegada, doncs, l'alumne també és conscient i aprèn tot el que parlem a vegades també el tema de la competència i tractament de la informació, no? Per això, no és, la finalitat és formativa i no és punitiva per a castigar, no? Anem a veure si l'alumne enganxem, no? Que ha fet plagi i, doncs, mira, tinc un 80%, ja, com abans explicat la Mar, no? Les conseqüències. També destacar amb el tema de cal tenir en compte que hi ha falsos negatius i falsos positius. Què són els falsos negatius? Tot allò que a vegades no detecta l'Urkun. Val? Entrega un treball a un alumne i nosaltres quan analitzem doncs podem veure doncs, que allò ha sigut un plagi, una coincidència amb un text que nosaltres podem conèixer i no l'ha detectat. No només li passa a Urkun. Segons un article de l'Inside Higher Education del 2015, Urkun, tot i ser el millor de les eines analitzades, teniu un 27% de falsos negatius, però altres eines com Turnitin, un 33%, i Euphorus, un 42%. Què vol dir? Que totes tenen aquests falsos negatius, però, per exemple, la d'Urkun és la que té el percentatge menys elevat. I els falsos positius que són, que també hem de tenir en compte i són molt importants, és que a vegades, bueno, les citacions, per exemple, també salten en percentatge a l'informe, val? Com si fos és un fals positiu, com si fos una còpia, val? Una coincidència. Però nosaltres, que veurem al final, a la part de que tocarem l'eina, podem discriminar aquesta coincidència i rebaixar el percentatge, perquè doncs, hem citat una llei a través de literatura, no? Imagino, en la que demanem un anàlisi d'un text d'un llibre, doncs clar, doncs, a l'alumne fica la part del text del llibre. Doncs, evidentment, amb l'Urkun allò detectarà que hi ha unes coincidències perquè compararà amb el text real. Per això mateix, simplement hem de tenir clar que el que fa Urkun és detectar coincidències i qui determinarà si aquestes coincidències realment tenen unes conseqüències o no, d'acord? Ara anem a ensenyar-vos com activem Urkun, d'acord, des de Moodle. Aquí ens ensenya com generem la tasca i on trobem el connector del plagi d'Urkun, activar-lo i si volem que mostri la similitud a l'alumne, no? El percentatge, que hem decidit nosaltres, bueno, que és una bona pràctica perquè també siguin conscients, no? Que estan comentant. El document, el compromís, que abans també comentava la Mar, després ho ensenyarem, els canvis i estar pendent de d'enviar-se un engranatge, d'informar l'alumne. Estic al docent, salit de les tremeses, i el que veu també és l'engranatge de que també tot un i a l'espera de l'anàlisi. Que sortia aquest percentatge molt sols. Judit, se't sent molt tallada la veu. Vale, no. Vale, bueno, simplement us acompanyava al vídeo, però bueno, també ho explicarem. Explicava com des de Moodle doncs, la tasca podem activar Urkun i la vista tant del professor com de l'alumne. D'acord? El tema de que és conscient l'alumne de la guia de prevenció del plagi, que abans m'ha comentat que també ho podem fer a nivell presencial, doncs podem fer signar un document a l'alumne. Moodle, que no té res a veure amb Urkun, té incorporat... No sé què s'està reproduint ara. Ara, perdoneu, eh? Tenim incorporada a Moodle el check aquest en què l'alumne, abans de fer l'entrega, com acceptar, no?, de que aquest treball no constitueix cap de les conductes considerades com a plagi per la URB. I a més, pot accedir a la guia clicant
en aquest enllaç, d'acord? Això es fica, es determina des de tipus de retracció, paràmetres de la tramesa, d'acord? A la tasca. Això concretament està aquí, que us ho tenia preparat perquè veiéssiu, que és el mateix que ficava el vídeo, si anem aquí al Moodle, perdoneu que anem en finestra, però així ho veureu, aquí ja ho tenia aquí preparat, des de la tramesa, si veieu aquí, quan editem la tasca, requereix que els estudiants acceptin el compromís de la tramesa. L'activa, sí, llavors farà que l'alumne, abans de penjar, hagi de clicar aquell compromís. I a l'Urkun tenim aquí el connector de plagi, també connectaríem que sí i mostraríem el percentatge, d'acord? És important, també volia comentar, aprofitant que estàvem amb això d'activar l'Urkun, que nosaltres podem activar l'Urkun en qualsevol moment, vale, de la tasca. Jo, per exemple, ara creo una tasca i, bueno, abans d'iniciar que la facin l'entrega, la penjo, perfecte, tots els alumnes aniran entregant i passaran per Urkun. Si jo, per exemple, hi ha alguns alumnes han entregat, vale, dos alumnes han entregat, després activo l'Urkun, funcionarà pels que a partir de que jo he connectat Urkun facin entregues, però els que ja han entregat no els analitzarà, d'acord? Llavors el que hauríem de fer és demanar a aquells alumnes que actualitzessin la seva entrega, d'acord? És important aquests temps, és a dir, que la podem activar en qualsevol moment de l'activitat, però a partir de que l'activem analitzarà les entregues dels alumnes que posteriorment fan l'entrega a la tasca, d'acord? Què més? Torno a fer en gran. Cosa a tenir i aspectes a tenir en compte. El tema dels falsos negatius, vale? De que pues, bueno, no tot ho detecta, bueno, i que totes les eines presenten aquest problema, com us he comentat abans, com Turnitin, Neoforus. Llavors, bueno, també la Marc crec que també ho ha explicat, que bueno, també se poden fer cerques, si vosaltres ho teniu com molt clar de que és allò potser és, no ho ha detectat i és alguna font, doncs bueno, avui en dia amb internet podem cercar-ho tot, doncs que tingueu en compte doncs, que també hi ha aquest petit marge d'error. No detecta l'autoplagi perquè és el mateix usuari, vale? Entre el mateix usuari no el detecta perquè està associat amb el seu correu. Clar, això és útil en casos com, per exemple, amb els treballs de TFG i TFM, que normalment s'acostuma a treballar amb entregues, amb diferents entregues, és molt interessant perquè, si no, imagineu-vos, se li demana una primera entrega, a la segona li marcaria un percentatge de la primera entrega del TFG, no? I així successivament fins que s'entrega totalment. Doncs en aquests casos és molt útil perquè treballem a la vegada, no? Amb l'alumne i veiem la seva evolució i també ens permet doncs, saber si l'està fent ell o no fent el treball, d'acord? Perquè, clar, hem de canviar una mica la idea i la concepció del disseny de les activitats. Si fas un treball i l'entrega en el que no hi ha cap tipus de seguiment, segurament correm més risc de que pues, pugui haver una mica de coincidències, plagi amb altres no textos. D'aquesta manera també evitem aquestes situacions perquè li tenim un seguiment. I en aquest cas, pues, el tema de l'Urkun no ens detecta i ens seria molt útil en aquest exemple. Què més? No detecta coincidències tipus fitxers que no siguin basats en text. Les imatges no les detecta l'Urkun. Per molt que sigui també un PDF, però està basat en imatges, tampoc. Ha de ser text, íntegrament text, d'acord? Si no el detectes, després ho ensenyaré, surt un warning també d'atenció que allò no ho processarà, d'acord? Urkun no tradueix el text, val? Tampoc en altres idiomes, i els informes que se generen quan cliquem a Urkun estan disponibles 25 mesos només pels docents, d'acord? Les fonts, amb què compara Urkun? Compara en internet tot el que és en obert, tot el que hi ha, el material editorial, d'acord? O sigui, propi que ell pues, té Urkun, val? Privat, les seves partners i material pujat pels estudiants, vale? També de les universitats. Teniu més informació aquí en aquest enllaç, podreu accedir a més informació a la nostra wiki, el tema de l'Urkun. Tot el que està explicat i que hem explicat està allà. Què més? Aquí és el que abans en el vídeo s'ensenyava una miqueta, no? El procés, com ho veu l'estudiant? L'estudiant puja i li sortiria l'engranatge aquest que veieu aquí, de que està pendent d'enviar-se a Urkun, d'acord? Si penja un fitxer que no el processa, què li surt? L'atenció aquesta de que aquest fitxer no és compatible en Urkun.
ui, alumnes se preocupen de... això no ho veurà el professor, no. El professor, la professora, perfectament, per molt que surti aquest warming, podrà veure la imatge correctament, d'acord? Una cosa és l'informe d'Urcom, que és diferent. Vull dir, perquè doncs, si algun alumne es preocupa perquè li surt aquest símbol. No té res a veure en la visualització de la tasca amb l'informe d'Urcom. Sí, aquí, Judit, una coseta només. Soc la Mar. Això amb els estudiants, per exemple, de la meva assignatura, he rebut molts mails perquè els demano que pugin un vídeo. On davant he escrit un vídeo i he rebut mails de molts d'ells pensant-se que és que no s'havia pujat l'arxiu. No, aquí, com a recomanació, jo el que faig ara ja, abans ja els hi dic, no patiu, que allò significa que és que no puja l'Urcom, però que molts pateixen perquè es pensen que és el Miguel. Clar, doncs sí, moltes gràcies, m'ha ficat aquest exemple, perquè clar, com que ells ho veuen a la mateixa tasca, l'estat de la tramesa seu, doncs pensen que no, és normal, doncs ostres, això no visualitza el professor. Doncs bueno, si els hi dieu que l'activa Urcom, si els hi demaneu una cosa que vosaltres ja sabeu que no és format text, com allà un complement, un vídeo, doncs els hi podeu dir de que no us preocupeu si surt aquesta imatge de que una cosa és Urcom i una altra cosa és jo com a professor o professora perfectament ho podré visualitzar i ho podré avaluar, d'acord? És les altres estats. Després, quan Urcom ja ha rebut el treball, vale, però encara no ha rebut l'informe, també se l'informa a l'estudiant, aquí ho veieu en petitet, aquí, a l'engranatge. Aquest informe ja està enviat a Urcom i ara està a l'espera de l'anàlisi. I això doncs, té uns minutets, uns 5-10 minuts, és quan passa tot aquest procés. I finalment és quan apareix el percentatge, no, de coincidències que ja està, ja, o sigui, primer l'envia, l'ha rebut i després ens retorna amb l'informe. Tot això pots dir el que diem, 5-10 minuts aproximadament pot trigar aquest procés. Què més? Com accedim per veure aquest informe? Doncs aniríem a la tasca i on hi ha Urcom, faríem clic i accediríem a l'informe. Passaré directament a ensenyar-vos com s'accedeix a l'informe. Mireu, aquí estem aquí a l'aula que tenim preparada, el docent entraria aquí a la tasca, d'acord? I aniria directament a visualitzar les trameses dels seus alumnes. Un cop fa clic, veieu aquí, teniu tot el que també abans comentàvem, de que aquí doncs, no tracta aquest document, també el que parlàvem dels excels, i aquí doncs, tenim els percentatges que són molt elevats, però que, com hem comentat abans, no tenen per què ser així al final, d'acord? Perquè és el docent. Doncs veieu aquí que quan passem per damunt s'activa el GED, doncs, s'ha destacat, cliquem damunt d'Urcom, i automàticament ens porta una finestra que ens visualitza l'informe. Abans, no sé si algú doncs, entrava en una altra finestra, ara tenim automàticament entrem en la nova vista de l'informe d'Urcom, que és molt visual i presenta moltes dades, però bueno, encara ens permet també anar a la visió anterior, d'acord? Per seguir una miqueta la presentació. Vale. En aquests botonets d'aquí, que són també molt importants, podeu restablir l'informe, perquè com hem comentat abans, vosaltres podeu rebaixar el percentatge de similitud. També podreu descarregar un cop ja heu acabat d'analitzar l'informe i aquí també tindreu l'ajuda, que te fa una mica de tour, sobre com, quines opcions i funcionalitats teniu en aquest informe. Recordeu que és important que quan comenceu a analitzar un treball no el deixeu a mitges perquè quan se tanca la sessió no se quedarà en el punt de com heu quedat, d'acord? Sempre tornarà a l'estat original. Llavors, recomanable com a pràctica és quan vulgueu fer l'anàlisi, comenceu per un, l'acabeu i després descarregueu l'informe i també podeu adjuntar en el feedback de la tramesa si, perquè l'alumne també ho vegi, si us interessa o si no, d'acord? Vaig alternant la presentació, torno en gran, us comparteixo. Què trobem en l'informe? En la primera pàgina, en aquella, tenim tota la informació representada de diferents formes. En aquesta banda tindríem les dades del document lliurat per l'estudiant, d'acord, el seu correu, l'arxiu, la data d'enviament. En aquest percentatge que veiem aquí la gràfica, la similitud del document que primer Urcom te presenta, hem detectat aquestes coincidències, un 61%.
En aquesta imatge d'aquí també és molt interessant perquè es representa on estan i et destaca on ella troba les coincidències en tot el text. Veieu? Doncs són les 7 pàgines i ell te determina doncs, en quins punts del document del treball doncs, ha trobat. També, si féssim clic, també ens portaria en les referències que ella ha destacat. Molt bé. Aquí veig de coincidències. Què tenim? Des d'aquí tenim l'accés a les similituds, a totes aquestes, vale? Que ha trobat, que en aquest cas diu que són 8. D'acord? Les tindríem enllistades. El tema d'advertències és per quan fiquen caràcters que, pues, bueno, que no són estranys, d'acord? Que també te detectaria i t'avisaria. En aquesta altra pestanyeta, ve el document complet, podríem veure tot el treball i en allí tot el... on estan aquestes coincidències, també te les destaca. Anem cap allà, veurem aquí a l'informe el que estàvem dient. En aquest cas, doncs, són 3 pàgines. Veieu? I aquí tenim doncs, la primera. Si cliquem... Vale, perdona, ens porta aquí un moment. Aquí tenim una, aquesta és una altra, les dues i la tercera, d'acord? 3 pàgines. Aquí tenim el percentatge de similitud, que ens diu 71%. La informació de la persona que ha enviat el treball, també. El text coincident, les troballes, les 3. I aquí podríem accedir a veure tot el document, que si cliquem aquí ens portaria a tot el document. Que ara us explicaré aquestes 3 pestanyetes. Abans d'avançar-me, d'acord? Aquesta seria la primera visió. I això de resetejar, que per exemple, doncs estem analitzant i volem tornar a deixar com estava des del principi. Clicaríem aquí, d'aquí baixaríem i el que dèiem del torn. Molt bé. Tornem aquí a la presentació. Què més ens ensenya? A coincidències. Què ens diu a coincidències? Tenim aquest apartat que és molt interessant perquè podem discriminar doncs, les cites, el que parlàvem abans dels falsos positius, també bueno, els parèntesis, que inclou o no, diferències detallades en el text, com aquí, també. Ens mostra una per una, va passant aquestes coincidències. Abans, bueno, en el que estàvem mostrant n'hi havia 3, en aquest exemple del PowerPoint ne tenim 8 i podríem anar avançant i podríem dir, vale, la incluem o no, perquè imagineu-vos que això és un text d'un llibre perquè em dic que faci, un anàlisi. Doncs, evidentment, nosaltres direm, doncs, això no pertoca que compti com a percentatge. Doncs, faríem el clic aquí, la pestanyeta, i automàticament rebaixaríem el percentatge. Que diem, ui, no, al final l'encloc, doncs podria esborrar i recuperar un altre cop la font. Vale? A la dreta, veureu aquí també que el que fa és, a l'esquerra tenim el document de l'alumne, no? I a la dreta, el que on ens ha trobat Urcun, no? La referència, la similitud del text. Seria en aquest apartat d'aquí. I a sota ens diu la font original, d'acord? I si veieu aquí sota també, el fica més un fonts alternatives, perquè hi ha vegades que no només ho troba en un lloc, pot trobar-ho en 2 o 3 llocs. I el Urcun detecta com a font primària la que té més alt de percentatge. Però si vosaltres, després us ensenyarem, diu no, aquesta no és la font primària, és l'altra, també ho podeu canviar. I també afecta en el percentatge que li otorga, perquè en aquest cas diu que és un 94%. Potser en una altra font que volem canviar és molt menys, d'acord? O sigui, veieu que teniu moltes possibilitats. Ara us ensenyo, estem aquí a l'informe, anem a text coincident, per exemple, i estem aquí. Què ens havia dit que teníem? Tenim un 71%, veieu aquí, i la primera troballa, aquí, ens mostra a l'esquerra el text de l'alumne i a la dreta el text coincident, que ens diu un 100%. I a baix de tot, si anem baixant, veurem a on ens diu, doncs mira, aquest document també coincideix amb aquest treball de Pedro, no? Vale. I aquí veuríem les altres fonts alternatives. Primer us mostro el que us comentava, que fixeu-vos a dalt, el 71%. Jo ara li dic, no, això no és una coincidència, cap problema. T'explico i li rebaixa un 59%. Val? Per això la importància de que Urcun no et dirà si hi ha plagi o no hi ha plagi, simplement et detecta coincidències i tu, com a docent, ets qui has de determinar això. D'acord? Què més? Si baixem per aquí baix, també ens mostraria les fonts alternatives. Ens diria, doncs,
que conteneix en diferents nivells, d'acord? I podríem anar canviant-les. Després, en una altra pantalla, també us ho mostraré. Passem a la següent. Cliquem a la següent. Ara la segona. I el mateix fins a fer-les totes, d'acord? Aquesta vista el que té és que anem detall en detall de la troballa i de la coincidència. Tornem a la presentació que us ensenya. Vale, molt bé. Sí, a document complet. Sí, ara abans estàvem a la de coincidències. Si anem a la pestanyeta de document complet, la vista de les coincidències és tenim tot el treball de l'alumne i ens ressalta i ens destaca en quin punt concret, no, està aquesta coincidència. També pot ser útil i interessant perquè, bueno, llegint el redactat, podem veure si és o no és. I si cliquem en aquest quadradet d'aquí, aquest taronja, també ens porta al detall de la coincidència i de la referència, d'acord? I el mateix, veieu aquí la cita, doncs, bueno, també ho podem treure perquè en tema de lleis també, doncs, clar, passa molt perquè ho detecta. Llavors també podem excloure, dir, doncs, no volem que ens detecti les cites. Clar, per això que penso que segons cada cas concret, de cada activitat, com la definim i també de l'àmbit, doncs Urcus ens ajuda d'una manera o ens ajuda d'una altra, d'acord? Anem aquí també perquè ho veieu, anem a tot el document i ara aquí veiem el treball, d'acord? Que aquí ens destaca ja directament tot el que hi ha i si baixem a baix hi ha un trosset que no ens el ressalta, que això diria que l'alumne, doncs, no ha copiat perquè m'entén entre cometes, no hi ha cap coincidència. Si fem clic aquí en el quadradet, dic, anem a veure, automàticament també ens obre aquella finestreta que teníem abans en coincidències, però en context de tot el treball, i també podríem dir, bueno, la incloc o no la incloc, el mateix, i rebaixaríem el percentatge, d'acord? Així o així. Vale, molt bé. Seguim. Ara, una altra part també de l'informe d'Urco. Les fonts. En aquesta finestra el que ens mostra és també el mateix que les coincidències, però parlem concretament de les referències aquesta, no? Amb diferents tipologies. Aquí tindríem totes les similituds que ens ha trobat amb els percentatges i el tipus, no? Pues si són documents que estan pujats del mecenatge, de pròpies, d'aquí que han pujat els alumnes, si és un sitio web en obert o que si és una publicació. ¿Vale? Aquí teniu la tipologia i el nom de la font, que també us ho fica aquí. ¿Vale? També. I aquí es permet veure les fonts alternatives, primària i secundària, allò que abans us hem comentat, i les coincidències, i també a la posició del text. Aquesta barreta indica tot el treball i en quin punt s'ha trobat aquesta, si és al principi, aquesta es veu que és més cap al final. També és molt, molt interessant. Al final vosaltres heu de, bueno, treballeu en la finestra que més us sigui més còmoda o també us ajuda a analitzar. Tornem, anem cap aquí, al nostre informe, i veieu, ja estem aquí i ens diu, doncs, bueno, la tipologia, vale, que són treballs pujats, en aquest és d'una web, d'acord? I també ens mostra, aquí veuríem, si per exemple cliquem en aquí, ens diu, vale, la font primària que he detectat és la d'aquest treball, que té un 70,15% de coincidència. Però nosaltres diem, no, és que aquesta és realment una còpia d'aquest. Si us fixeu, teníem un 71%. Val? Farem que sigui primària aquesta última, d'acord? I si veieu, ha rebaixat a un 51%, perquè també la coincidència és diferent, d'acord? Molt bé. Aquí també ho podem tornar a deixar de la mateixa manera, sempre restaurant des d'aquí, o tornem a clicar aquí i podem tornar a fer que aquesta, la del 70%, torni a ser la primària. Tornem aquí als puntets, la tornem a fer que sigui la primària, d'acord? Doncs aquest és molt interessant. Recordem el percentatge, el tipus, la referència. Si cliquem aquí, veiem les fonts alternatives, si n'hi ha. Si fem clic a la coincidència del T1. I aquí també ens dona la possibilitat de fer clic i ens porta en el text coincident, exactament, d'acord? També hi podem veure els detalls i inclou l'anàlisi. Ens donen les mateixes possibilitats, però amb diferents maneres que ens exposa la informació.
D'acord? I anar a veure l'origen. Tornem aquí. Si, per exemple, us volia ensenyar quan descarregues l'informe, fas clic aquí baix, perquè no es des automàticament, d'acord? Per molt que nosaltres rebeixem el percentatge, no anirà a model també. Llavors, el que és això, que pues, podem descarregar el document, quan el descarreguem, obriríem el PDF i ens, el que sortiria és el nostre report amb l'anàlisi final, d'acord? I nosaltres podem decidir si el volem desar, volem pujar-li amb el feedback a l'alumne, perquè doncs, sigui conscient de tot això que abans estàvem comentant, de la competència de tractament de la informació. Doncs en principi és tot això. No sé si m'he deixat alguna cosa, Javi, si vols apuntar alguna cosa de l'informe. O hi ha preguntes? No, bueno, en un principi, pues, això és el que has dit, que pots activar o no l'Urkun, que els estudiants puguin, un resum, que puguin veure o no el percentatge de coincidències dels estudiants, l'informe només el veu docent. Exacte. I dins de l'informe és qüestió d'anar mirant coincidència per coincidència, a veure si la trobes, si tens diferents utilitats, com que te marque les cites, que te marque els temes en parèntesis, i determinar si alguna coincidència la deixes fora o no, o fins i tot alguna font sencera la deixes fora o no, per terminar de fer l'anàlisi. Sí. Vale. Bàsicament mira, això. Ara he vist, bueno, que també ho vam comentar i ho volia comentar, que aquí era resetejar tot el document, o sigui, totes les modificacions que hem fet automàticament les tornarà per defecte, però veus, si aneu aquí a la paperera, podem dir, no, només vull que me restauris això i l'altre sí que m'ho deixis, val? I per exemple, aquesta ho restaurarem, val? Dic perquè pot ser útil, perquè potser hi ha coses que volem esborrar, diguéssim, tirar endarrere, vale? I altres que no, que és la diferència d'aquesta rodoneta d'aquí, aquesta de les fletxetes, que ens torna el document a l'estat original que Urkun ens ha fet l'informe i aquí podem anar doncs, determinant el què. Val? I en principi, per la meva part, és tot. Teniu tota la informació que també a la wiki, l'accés aquí també al mateix vídeo de l'informe, com funciona Urkun al Moodle, perdoneu. També què ens aporta l'informe d'Urkun, que el podeu veure. Si teniu també dubtes relacionats sobre això, doncs, bueno, també podeu ficar-vos en contacte a suport.campusvirtual, també amb el CRAE. No sé si teniu algun dubte, algú, voleu participar? Judit, només un apunt, soc la Mar, una cosa ràpida. A tenir en compte, si es realitzen treballs en grup, tinguem en compte que millor que l'entregui un sol estudiant. Si l'entreguen diversos estudiants, us donarà un percentatge de coincidència d'un 100%. A tenir-ho en compte, que es veu un 100%, no? Doncs potser si es treballa en grup, ho teniu en compte. Sí, que m'ho havia deixat de dir, això ho havíem... Sí. Sempre que millor que ho faci el propi alumne. Si no, clar, pujarem l'increment del percentatge, evidentment. La Narda volia fer alguna pregunta, Anna. Sí, hola, Anna. Moltes gràcies. Jo tenia una pregunta que, bueno, espero que no l'hagueu dit, perquè tenia una orella aquí i l'altra orella allà, i a vegades... La meva pregunta està una mica en... Vale, suposem que sabem fer l'eina i detectem aquest plagi. Tenim alguns criteris, tenim referències en algun lloc o altre de quan un tant per cent de plagi el podem penalitzar o no el podem penalitzar o referències de al respecte? Perquè de vegades dius, bueno, vale, suposem que detecto aquest plagi, ho polixo, ho corregeixo i realment segueixo trobant que tinc un 50% de plagi. He de decidir jo si és suficient, que podria ser una opció, però jo més que una mica de referència, de que ja, jo no tinc ni idea de què penalitzem i què no penalitzem i quan plagi podrem acceptar segons com. Doncs, bueno, és que al cap estudiant està reelaborant materials ja coneguts i per tant... Clar, el 0% de plagi ho tinc claríssim, però la resta... Aquí jo crec que hi ha dos, una resposta en dos sentits. Una, en un sentit més de, no sé si metodològic, no pas tècnic, que seria que, clar, el percentatge de quan un treball coincideix en un percentatge amb fonts ja existents,
el fet de que hagi o no hagi plagi igual no depèn de molts factors, pot ser de la, fins i tot de la temàtica del treball, fins i tot de l'enfocament del treball, de l'àmbit, de si està ben citat o no citat. O sigui, entenc que, de fet, fa temps me'n recordo que a la Facultat de Ciències Jurídiques, no sé si van profunditzar en el tema o no, estaven passant per l'URC uns treballs finals de graus dels tres ensenyaments diferents que fan servir per a veure si podien determinar a partir de quin percentatge se pot considerar, no considerar que fos plagi, sinó considerar que havien d'activar el tutor per a que mirés l'informe, perquè mirar l'informe també és una feinada, no? I no volien que tots els tutors miressin tot perquè... Llavors estaven treballant en això, però era un anàlisi propi de la gent que proposa els treballs, els docents, per a determinar, vale, aquest treball és correcte i, bueno, pues determinem que és un 15 o un 20. O sigui, és un tema molt específic, vale? No, seria difícil poder-te alguna cosa. Penso que l'experiència pot dir més que això. Això per lo que seria el tema més metodològic. El tema més tècnic o aplicatiu, i aquí igual la Mar me pot ajudar, crec recordar que a les guies, quan se van posar, el que diu la normativa és que la part punible, és a dir, tu pots... és una mica raro, però crec que era alguna cosa així, no mal, que tu pots penalitzar la nota d'un treball d'un estudiant en... Per exemple, si un estudiant, en teoria normativa, si un estudiant, imagina't, no parlo ni d'un treball, per fer-lo més fàcil, parlo d'un examen, te copia dos preguntes, no le puedes suspendre l'examen, l'has de suspendre, la part proporcional, l'has de suspendre aquelles dues preguntes. És correcte, Mar, la meva interpretació? Bueno, no, jo, tal com jo interpretava la normativa, era avalues i suspens la prova en la que s'ha comès el plagi. Ah, vale. Però no pots dir, si fan dos treballs i un examen, si en el treball ha plagiat tot, no li pots dir un zero de l'assignatura, li dius un zero del treball. Mm-hmm. Sí, que això és el que va, que per normativa al final havia de ser així. Vale, gràcies, Mar. És que no estava sol. No, tranquil. Bueno, Anna, no sé si tens respost. Entenc que no t'hem donat un 15%, però és que no els tenim. No hi ha un mínim, que cada depèn molt del cas de cadascú, també. Perquè, clar, és el que dius. Quan entris a l'informe veuràs que és un problema de que l'alumne no sap citar bé o perquè ha inclòs i ha referenciat bé aquell text, no?, i t'ha fet pujar amunt el percentatge. Llavors, això, al final... És una feina del professor. Bé. No se t'escolta, Anna. Hi ha una pregunta... Quan tens el conellisme és molt tentador de dir mira, d'aquest percentatge penalitzo, aquest percentatge no penalitzo. I clar, realment no té res a veure. No. Per això és... Sí. Aquí també, Anna, s'ha de tenir en compte que a vegades quan són treballs que tenen tots el mateix enunciat, ja per això necessita un percentatge, no? I llavors... Ja. Llavors és també vigilar aquestes coses, potser. Ja, per això que vull dir que ja ho veus. Jo acostumo a posar-ho, mira, una mica com per exercici de posar-ho i entendre de què va una mica la pel·lícula. I, bueno, és això que veus això, que veus que per penalitzar per l'URCUN hauries d'entrar treball per treball a valorar cada cas, doncs això, fins quin punt aquest plagi que et detecta l'URCUN realment és un plagi literalment o és una redacció molt correcta i elaborada del material que està citant i que, per tant, no té res a veure amb plagi. Sí, totalment. És així, Anna. Sí, vale. L'Àngels Moncusí, Maria Àngels, pregunta si el lliurament del treball es fa com a grup, també donaria coincidència? Sí, jo aquí el que em referia jo quan he dit això, Àngels, era si hi ha quatre estudiants que formen part d'un grup i fan un treball junts i el pugen tots quatre, el primer no donarà plagi, però el segon que presenti exactament el mateix treball et donarà un 100%. No passa res, simplement t'embrutarà a tu el moment de veure-ho. Sí, bàsicament la idea és que l'URCUN detecta coincidència en fonts en internet, en fonts en obert, en fonts privades que el té contractades i en tots els treballs que prèviament s'hagin pujat a URCUN, no a Moodle. Mm-hmm. Vale? Llavors, què és el que passa? Si un treball puja, si una persona no detecta, com deia Judit, l'autoplagi, és a dir, si una persona puja el treball en dues assignatures diferents, l'URCUN detecta que és el mateix emissor, això pel correu electrònic, ¿vale? Al ser el correu electrònic i venir del Moodle URB, és la mateixa persona. Això no lo compara, ¿vale? Si tu tens un treball en grup, pot passar el que diu Marc, que si lo entreguen els quatre estudiants, pues uno le dirà que és còpia de l'altre, per exemple. Exacte. O també el que nos ha passat algunes vegades és que deien, és que m'estan entregant un treball en grup i les està donant autoplagi. I no era cert. El que passava és que una vegada l'entregava un, les mandava una revisió, l'entregava el següent
o sea, un company, clar. I llavors sí que los comparava. Si lo hagués entregat el mateix estudiant en nom del grup, no lo hagués comparat. No sé si això dubta, Maria. Sí, sí. Ja, gràcies. Molt bé. És el que has dit tu abans, la Mar, que és important que sempre entregui la mateixa persona del grup. Així evites. Després, el Jordi Puyol pregunta recomanacions d'ús de l'eina Urkun. Bueno, més que recomanacions d'ús de l'eina Urkun, que aquesta que proposaven de poder determinar quin percentatge és a partir del qual mirar les coses pot ser una bona recomanació. Entenc que a nivell de recomanacions de prevenir i detectar el plagi, tot el que està en les guies, entenc que és el principal que hauria de regir. I aquí també una de les decisions que s'han de prendre, si volem que els estudiants vegin o no el percentatge, que això també s'ha de valorar, no? Perquè, bueno, doncs veure si realment el que vols és que ells vagin aprenent a través de veure el percentatge, tenint en compte que a vegades aquest percentatge no implica plagi, que això també se'ls ha d'explicar molt, molt clar amb ells, no? Que és detecció de coincidència de text, no? Que els estudiants estan com s'espanten a vegades una mica, no? Amb aquesta... I jo simplement apuntar que també és molt important el disseny de l'activitat, o sigui, el seguiment, una avaluació contínua també t'evita, no?, d'anar a morir a treballs finals en la que, doncs, bueno, puguin passar situacions com aquestes de coincidència. Si fas fent un bon seguiment i entregues pautades, doncs tot això ens evitem també. Coneixem més l'evolució i el treball de l'alumne i al final, doncs, bueno, tot repercuteix, no és un aprenentatge. Veig que la Carme tenia la mà aixecada. Sí, la Carme Oliver. Sí, eren dos petits dubtes. Una que he vist que amb un dels exemples posava que no li detectava el PDF com a possible, com a, que l'Urkun no el detectava per poder fer l'anàlisi de coincidència. I l'altra cosa és que heu parlat d'incloure els parèntesis o no a l'anàlisi d'Urkun. No he entès què volia dir això, d'incloure els parèntesis. Bueno, bàsicament... Karma sí que compara un PDF, compara, el document ha de ser text, ¿vale? El que has vist, l'advertència aquesta que ha comentat Judit era sobre un JPG, sobre una imatge. JPG, sí, JPG. Sí que és veritat, sí, però m'havia semblat que era un PDF, vale. No, era una imatge, però el PDF en teoria sí le compara, ¿vale? S'ha de dir també, de totes maneres, en la documentació de Moodle teniu quins arxius compara i quins no, no? Que també he trobat alguna incidència, no s'ha arribat a campus virtual, de és que estan pujant PDFs i no fa la comparació, diu que no pot fer la comparació. Però eren PDFs que dins contenien tot imatges, m'explico? Word també compara, però si és un Word ple d'imatges no compararà, ha de tenir text. D'acord. ¿Vale? Però de totes maneres, insisteixo, en l'ajuda està el detall de quin fitxer es compara o no compara. Sí, perquè, per això, exemple, que jo sempre... L'Excel, tot que sí... Tot i que sigui test, no el compara, perquè considera que no és un fitxero per a fer treballs, o sigui, no és un tipus de document per a fer treballs. ¿Vale? Sí, és que jo sempre havia fet servir els PDFs i sempre me'ls comparava bé, i ara m'havia semblat veure que deia que no, i dic, ostres, no, sí que es compara. I luego, l'altra que preguntaves és que quan tu estàs en lo de los paréntesis, sí. lo que volíem transmetre és quan tu estàs comparant una coincidència, quan estàs veient el que ha fet l'estudiant i el que ha fet i el text original, correcte, que podes determinar, com ho deia Judit, hosti, pues no és un plagi, le trec i le trec fora de l'anàlisi, sí. Vale? Per facilitar aquest anàlisi tens, no sé si lo pots posar en pantalla, Judit, i si no lo buscaria jo, sí, tens la possibilitat de, en el text, que te mostri d'un color determinat si hi ha coses entre cometes o si hi ha coses entre parèntesis. Vale. Más que res, no influye en el percentatge, más que res perquè visualment, vale, si tu te vas a una troballa en concret, perquè visualment determinis, en el PowerPoint crec que tenies un exemple clar. Bueno, eso, si activas lo de citas, si dins del text hagués alguna cosa entre cometas, te la marcaría en color verd perquè la identifiques i diguis, ah, vale, si és que lo que ha determinat com ho copiat és això. I lo mateix per a coses entre parèntesis, només és una ajuda visual. Vale, gràcies. No ves, per exemple, en aquest cas està marcant en aquest color gris perquè ha activat lo de citas, Judit, i en aquest color blau lo que està entre parèntesis o corxetes. No sé com es diu corxeta en català. Bueno, sí, parèntesis quadrats, diguem. Sí, però bueno... Parèntesis quadrat. però sí que els analitza, no?, dins de l'Urkun. Sí, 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 les considera i te les... Te posa que és una còpia, però precisament si és una cita correcta, pues igual la vols eliminar, no. I això la pots veure visualment. Exacte. Vale. Gràcies. De res. De res. No sé si queda algun dubte més.
No, diria que no. El xat no. Moltes gràcies per l'assistència i que tingueu una bona setmana. Moltes gràcies. Que vagi bé. Recordeu entrar al webinari STAC si voleu el certificat, d'acord? Tindreu allí l'accés a les enquestes. D'acord, gràcies. A vosaltres. Que vagi bé.